veure, ja no ens han deixat passar-hi de la porta perquè la companya que s'encarrega del registre li han donat ordre expressa de que no es deixi passar a l'argument de no, que no hi ha cap sala ni hi ha cap persona perquè no hi ha cap reunió convocada. Nosaltres teníem convocada la mesa de la funció pública i per tant entenem que havien d'estar aquí i que tenien de tenir la sala habilitada. No, aquí lo que pasa es que... ¡La paga! ¡Arroban la paga! ¡Arroban la paga! ¡Arroban la paga! ¡Arroban la paga! ¡Volem la paga! ¡Volem la paga! ¡Volem la paga! Ens trobem davant d'un govern que ara ja ni tan sol apareix, ja ni s'asseu a la mesa. Avui la mesa estarà buida per la part de qui governa a Catalunya. Entenem que encara governa algú a Catalunya. Aquesta ha sigut l'actitud permanent d'aquest govern durant aquests dos anys, solament aparèixer per exhibir les retallades més fortes de totes les administracions de l'Estat. És un govern que solament ha aparegut per retallar, no ha tingut altres propostes. Ara ja n'hi apareix. Aquest govern s'hi pretén, com diu, mantenir unes estructures d'Estat. No ho entenem, perquè el veiem incapaç fins i tot de mantenir unes minces estructures de comunitat autònoma. El propi president fa uns mesos ja va advertir que s'havia tocat os. A partir d'ara, què toca? Amb el dèficit que es pretén per l'any que ve, amb els 4.000 milions d'euros, amb això els ciutadans de Catalunya què patiran? Patiran ja amputació directa de serveis públics. Aquesta és la situació greu que s'ha de donar. I el govern, lluny d'encarar-la, traspassa responsabilitats. No pot ser que ara facin dependre el cobrament de les nòmines de més de 200.000 famílies catalanes a una transferència d'una bestreta que ve pel Ministeri de Hacienda i Administracions Públiques de Madrid. On estan els pressupostos de la Generalitat? On està el govern de la Generalitat? Som treballadors de la Generalitat, no som treballadors de Madrid.